Dia 15 de març, dia de plantar, i les comissions i els artistes fallers que s'afanyen en acabar els monuments. Uns monuments com els d'Alfafar, que porten 2 anys sense eixir al carrer i que estan més que contents en aquestes falles 2022. Estem amb Raül Guerrero, que és el president de la falla L'Amistat d'ací d'Alfafar. Raül, bona vesprada. Bona vesprada. Molt bé, bona vesprada. Bueno, un dia molt important, per fi ha arribat aquest dia de la planta oficial després de 2 anys. Correcte, després de 2 anys de patir, lluitar, així estem. Bueno, si l'horatge mos deixa, perquè com vegeu està la cosa un poc rara. S'ha d'aprofitar quasi cada minut, no?, del que s'està regalant. Correcte, tot cada minut i cada segon, perquè es comença i acaba superràpid, i més a les ganes que tenim després de 2 anys. Raül, Alfafar és una d'aquestes poblacions que porta 2 anys sense falles, que recupera en aquest març de 2022. S'ha fet llarg, suposo. Molt llarg i molt dur, Molt dur, perquè és normal, no s'han fet activitats, nosaltres fem un Belén monumental, fem Creu de Maig, fem Halloween, o sigui, tenim moltíssima activitat durant tot l'any, les festes patronals, i clar, de 0 a 100... se passa molt ràpid, però de 100 a 0, perquè mos deixaren la mel, la boca, i mos tancaren, i això va ser, pues, molta desil·lusió, falleres majors, pues, això, un somni per complir després de 2 anys. La xiqueta qualsevol dia se mos casa i tot, la infantil. S'ha d'arreglar el traje, allargar les mànegues. Però ahí està sa mare, que ja te podria dir millor. Que ja tinc que allargar mànegues, abaixar faldes, però bueno, no. Això no és res comparat amb el que han passat, referir-me a lo del tema pandèmia, que n'hi ha gent que ha perdut família, amics i demés. Això és pitjor. Tot això té més solució. Raül, què tenen d'especial les falles d'Alfafar? Ah, però jo que te vaig a dir, com a president i com a fallero, 43 anys que tinc, aunque no se me noten, els tinc, i pues, sobretot la germanor entre les comissions. Una altra d'aquestes comissions que portava 2 anys esperant per a poder plantar el seu monument i celebrar les falles 2022 és precisament la comissió de la falla El Sequer d'ací d'Alfafar. Estem amb José David Díaz, que és el seu president, que suposa que avui, malgrat la situació meteorològica, content, no?, per plantar per fi. Sí, vamos a plantar ya por fin después de 2 años, la grande ya la tenemos casi, el artista infantil Vicente ya está en ello, y bueno, a ver si nos respeta un poquito el tiempo, principalmente el viento, para poder acabarlo todo y disfrutar unas fallas que creo que nos las merecemos ya todos. Exacto, eso te iba a preguntar, sí. ¿No? Que ha sido una espera muy larga, muy intensa, imagino que ahora todo es emoción, ilusión y nervios, ¿no? Sí, todo es emoción, ilusión, nervios, pues lo típico de unas fallas, con muchas ganas todos los falleros después de 2 años, y bueno, pues a pelear contra todo, porque los falleros salimos de todas y de esta también vamos a salir. O sea. Exacto, hemos más que demostrado, ¿no?, la resiliencia de los falleros. Vosotros no plantasteis en septiembre, pero aquellos que sí que plantaron también tuvieron que padecer esa dana, como ahora mismo, una borrasca. Bueno, al final lo que se trata es de disfrutar, de pasarlo bien y de volver, ¿no?, a tener ese sentimiento fallero vivo, ¿no?, la llama. Claro, se trata de eso, de volver a plantar, de cerrar el ciclo, que ya va siendo hora. Aquí es verdad, no plantamos en septiembre, era muy difícil para ciertos pueblos poder plantar, pues por temas de subvenciones y mantener falleros y todo, pero bueno, nosotros sí que cumplimos con todos nuestros proveedores y sobre todo con nuestros artistas falleros, y nada, ya plantar, cerrar ciclo y empezar de cero para tirar para adelante. La falla El Sequer, que prepara ya la segua planta en esta nit tan especial después de 2 años.